I aquí tenim els ingredients per fer una recepta clàssica de la cuina italiana, com són els espagueti a la melanzana, o la pasta amb albergínies, o com vulgueu dir-li. Posem a coure la pasta mentre comencem a fer un sofregit de ceba, all amb un bitxo. Aquí després hi afegirem el tomàquet. I incorporem el tomàquet i deixem coure 5-10 minuts i això ja ho tindrem llest. Ja tenim el sofregit fet, recuperem els linguine concretament i ara d'aquí una miqueta hi posaré l'albergínia. Aquests els saltejo, tallo l'albergínia i ho incorporo tot junt. L'albergínia al forn ja està cuita, ara la tallaré a quarts o a vuitens, depèn de com em quedi, i ho barrejaré amb els espaguetis. I aquí tenim emplatats els linguine amb melanzana, la pasta amb albergínies.